Hola, Josep, estem aquí a la llibreria. És dijous i no sé on cony estàs. Molt bé. Jo estic a Madia, que estic a Tunis, Sí. acabo d'arribar, i sembla ser que hi ha el mar aquí a prop, i fa bo, i estem la mar de bé. I el que veig és que a Barcelona fa un fred que pela. Bueno, aquí ahir van dir que va nevar, van caure 4 pols davant de la llibreria i Barcelona està tan fantàstica com el llibre de l'Adrià Pujols que diu Els barcelonins, que és un llibre que m'he rigut molt de les bajanades que arriba a dir amb aquest discurs del jo que té i que em sembla que t'has emportat tu de viatge. Bueno, és que m'ha fet molta gràcia llegir dels barcelonins, doncs de lluny, no? Perquè jo m'estic mirant la gent d'aquí com ell es mira els barcelonins, o ell intenta mirar-se els barcelonins. I he pensat que els barcelonins no són tan diferents ni tan estranys. Són com la gent d'aquí. Home, és que la gent arreu del món, al final, quan viu en un entorn de ciutat com és Barcelona, si te'n vas a Tunis capital, suposo, o a qualsevol lloc, la vida quotidiana, més o menys el dia a dia, és el que és. I llavors, a mi em va fer molta gràcia com l'Adrià Pujol intenta fer aquesta exposició de barcelonins, de Barcelones, al Museu Etnològic, i com tot el que va buscant, cercant, qui troba i tot, per reflectir com són els barcelonins, no? Sí, que són persones. Això és el que m'ha fet més gràcia, perquè porta les nenes al col·le, què més fa? Se'n va de càmping a les bandes franceses quan és el mes d'agost, com tots els barcelonins que se'n van a fora, el mes d'agost. Fa un retrat de la gent, més que dels barcelonins, jo trobo que el fa de la gent. Aquí és la diferència. I alhora li dona la volta a moltes coses que diu, quan al museu li diuen, bueno, i què hem de posar aquí, no? A l'exposició diu, bueno, doncs una bicicleta del bicing, hem de posar i un carro de ferralla, no? I dius, és que, clar, és el dia a dia aquest que a vegades hem d'anar veient i mirar la ciutat amb tots els ulls que podem tenir per veure la quotidianitat que no veiem quan caminem i ja anem amb el que fem nosaltres els barcelonins, que és no mirar res, perquè tot és normal, no? I quan li dones la volta és quan el retrat d'ell val la pena. Llavors, res, el volia recomanar i volia saber com t'havia anat a tu llegir-lo fora de la ciutat. Clar, és que aquí està la gràcia. A mi m'ha agradat, m'ha divertit, que al cap de la fi ell tampoc és barceloní o és d'adopció perquè ell és empordanès. Per això ens mira amb lupa com jo miro amb lupa els tunisians. I m'ha agradat aquest joc en aquest moment. Escolta, doncs res, jo el recomano, el recomanem, i és el nostre llibre d'Skype aquest any, Que vagi molt bé el viatge i aquí t'esperem. Molt bé, fins aviat. Fins aviat, Josep. Adéu.